Objectiu de Desenvolupament Sostenible 4. Educació de qualitat. Bon dia. Avui parlarem de la universitat, aquest espai de coneixement i de cultura. I per referir-me a l'origen de la universitat, hem de parlar de dues arrels indoeuropees, en concret, quel i wert. Aquesta sona ministra. Fixem-nos en aquestes dues paraules que tinc aquí escrites, la diversitat de cultures, perquè encara que no ho sembli, aquí hi ha l'arrel de wert i aquí hi ha l'arrel de quel, i tot seguit m'explicaré. Totes dues tenen el diftong we, que implica una càrrega d'activitat, d'energia. Fixeu-nos que en el cas de quel, a més, té una K, que indica una certa constricció. Quel, de fet, volia dir girar de bat a bat. Aquest quel és el que ens dona coll. És el que ens dona, en anglès, wheel, roda, volant. És el que ens dona, un dia vam fer un vídeo que explicàvem l'origen de bicicleta, és el que ens dona cicle. I és el que ens dona també, en grec, pol, el pol nord, el pol sud. Per tant, aquesta idea de girar en un eix. De fet, aquest pol ve de pelo, que és la paraula grega inicial que significava aquest girar. I en el cas de wert, és un gir més obert, va acabar en gran mesura també anar a tombar, sortir, anar, no? més ampli, per tant, i és el que ens ha donat, sobretot com a paraules més conegudes, vessar, verter en castellà, i tots els derivats, com pugui ser invertir, revertir, subvertir, conversa, controvèrsia, fins i tot prosa, que ve de proversum, és a dir, d'anar al gra, anar directe. Per tant, trobaríem multitud de possibles derivats d'aquesta paraula. I també, que és el que avui venim a parlar, divers i univers. Universum. Aquest vers vol dir girar-se cap a. Si tu parles de diversitat, vol dir que et gires cap a més d'un element, en principi dos. Si parles d'universitat, d'univers, vaja, vol dir que tu et gires cap a un sol element. Vol dir que tu, quan parles d'univers, entens que tot el món queda reduït a una sola cosa, a una sola regla, a una manera d'entendre-ho, no? Aquesta és la idea de l'univers i de la universitat. Si en lloc d'agafar aquesta arrel llatina de universum, girar-se cap a una cosa, haguessin agafat l'arrel grega, hagués estat sin pelo, però, clar, que va proposar això d'Aquila, que era un calbot a sobre i va haver de callar. I a més, perquè si aleshores passar d'univers a universitat, aquest itat en grec era tes, i per tant seria sin pelotes. I clar, a partir d'aquí els mestres en gai saber van dir que això no podia ser i es va acabar la idea i van anar a l'arrel llatina. També ha estat temptador per a algunes persones al llarg de la història inventar-se neologismes i parlar del nulivers, és a dir, aquell món sense regles, sense racionalitat, o el multivers, aquell món sense un propòsit o sense predictibilitat. Són maneres diferents d'abordar aquest vers posant-hi un prefix a davant. I veiem finalment, aprofito per girar-me, per ser coherent, i veiem finalment quines altres paraules ens ha donat aquest word, especialment en anglès, perquè té algunes coses curioses. Ens ha donat worth, una cosa que val la pena, en definitiva. Girar també vol dir revertir, allò que et retorna valor. Ens ha donat weird, que vol dir estrany, rar, seria com invertit amb la mateixa arrel. Ens ha donat la terminació word, que fem servir quan diem for word to word, que expressa aquesta direcció. Però també tenim alguna altra paraula curiosa, com sobretot destacaria en alemany la paraula Wurst, que vol dir una mena de salsitxa que està molt bona, però com que està recargolada, i a més suposo que quan la fan també l'han de tombar, no sé si és perquè està recargolada o perquè l'han de tombar, però també té aquesta mateixa arrel. I finalment en sànscrit, la paraula que se n'ha derivat, que és Vartman, que vol dir camí. És curiós, sembla que es fer aquesta anàlisi del sànscrit. No és tan important allò cap on vagis o si fas giragonses o no, sinó el propi camí. En sànscrit, la paraula on ha derivat vol dir camí. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!